Sí, en, en el moment en què em vaig lesionar, que era la pretemporada, que em tenia que jugar més o menys estar al primer equip o no, doncs hòstia, en el moment que em vaig lesionar vaig dir no, no pot ser que em, que em torni a estar passant això a mi. Però bueno, un cop ja vaig anar amb el doctor Cugat i em va dir el que tenia, doncs ja vam encarar, encarar la, la rehabilitació i, i ha anat tot molt rodat. Ara hem, hem de pensar en el que ens toca, estem a cinc puntets de, de les palmes, que, va, que és el que marca el playoff, i bueno, hem d'anar pas a pas també. Hem de ser conscients que els equips ara sortiran molt enxufats, però estan jugant tot en, en aquesta recta final de temporada i esperem que les coses ens surtin bé.